Passats pocs minuts a les 9 del matí, l'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, s'ha arribat al fossar de la Pedrera, al cementiri de Montjuïc, per a fer la tradicional ofrena floral a la tomba del president Lluís Companys. Mm -hmm. Amb la música del cant dels ocells de fons i acompanyat per representants de la Corporació Municipal, s'han guardat uns minuts de silenci en homenatge al president mort en guany fa 73 anys. Des dels peus de la tomba de companys, l'alcalde ha condemnat l'assassinat i ha demanat mantenir viu el record del president com a persona que va lluitar per les llibertats de Catalunya. Com cada any venim aquí a retre homenatge al que va ser president de la Generalitat i que va ser assassinat d'una manera, jo crec, vergonyosa, i hem de tenir-lo en el nostre record, una persona que va lluitar per les llibertats de Catalunya i que va morir precisament per això. No? Minuts abans ha estat el torn del president de la Generalitat, Artur Mas, qui ha fet l'ofrena acompanyat per diversos consellers. En el seu discurs, Mas ha destacat que el procés català ha de mirar cap al futur, però sense oblidar el passat. És més important en aquest sentit el que ha de venir per davant que no pas el que tenim per darrere però no oblidem el que hi ha darrere, perquè duna forma o duna altra són arrels, arrels eh no només lingüístiques, no només culturals, no només institucionals, sinó també arrels d'exemples de persones concretes que amb la seva actitud concreta van fer un pas endavant per la dignitat de Catalunya. Un cop finalitzat l'acte, l'alcalde ha assistit a la inauguració de l'exposició Els papers del CATSI, Memòria Recuperada, que recull els documents recuperats de Salamanca, d'aquest sindicat republicà. La mostra es podrà veure al castell de Montjuïc fins al 6 de gener.